Ofèlia, Arthur Rimbaud. En l'ona calmada i negra, on les estrelles dormen, com un gran lliri, la blanca Ofèlia sura. Sura molt lentament, arraulida dins els seus llargs vels. Els boscos llunyans s'escolten crits. Fa més de 1000 anys que la trista Ofèlia passa surant, fantasma blanc, sobre el llarg riu Negre, i fa més de 1000 anys que la seva dolça bogeria, a la brisa nocturna, murmura la seva romança. El vent besa els seus pits i en corola desplega els seus llargs vels, suaument bressolats per les aigües. Els trèmols salts exploren damunt la seva espatlla. Damunt el seu gran front somiador s'inclinen les canyes. Els nenúfars mustis sospiren al seu voltant. Ella desperta, a vegades, dins d'un vern que dorm. Algun niu d'on escapa la breu tremolor d'una ala. Un cant misteriós cau dels astres d'or. Oh, pàl·lida Ofèlia, bella com la neu. Sí, vas morir, nena, per un riu furient. És que els vents forts dels grans mons de Noruega t'havien parlat en veu baixa de l'aspra llibertat. És que una alenada, vinclant la teva llarga cabellera, el teu ànim somiador portava estranys sorolls. És que el teu cor, el cant de la natura, escoltava, dins les queixes de l'arbre i els sospirs de les nits. És que la veu dels mars embogits, immensa ranera, trencava el teu pit de nena, massa humà i massa dolç. És que un matí d'abril, un vell cavaller pàl·lid, un pobre boig, es va seure mut als teus genolls. Cel, amor, llibertat, quin somni, oh pobra boja! Et fonies dins seu com la neu al foc. Les teves grans visions ofegaven la teva paraula i el terrible infinit va espantar la teva mirada blava. I el poeta diu que en el raig de les estrelles vens de nit a cercar les flors que vas tallar i que damunt l'aigua ha vist, arraulida dins els seus llargs vels, la blanca Ofèlia surar com un gran lliri.